Tothom es va fer un tip de riure i per sobre de les rialles es va sentir una campana. Tots els nens van cridar «La campana del bon temps! La campana del bon temps!» Tots els nens van començar a agafar les jaquetes i anar cap a la porta, doncs tots volien veure l'arc de Sant Martí que sortia cada dia després de ploure. I, efectivament, va sortir un arc de Sant Martí preciós que va omplir el cel de colors. Després d'acomiadar-se de tots els nens, va pujar al carro del pare del Daniel, que el va acompanyar a l'altre poble. El pare del Daniel era un home molt simpàtic i li va dir que tenia un amic al poble que li deixaria quedar-se a dormir amb el seu fill Quim. Quan es feia fosc, van arribar al poble. A casa del Quim, quan van saber la història del Sinyol, li van dir que no coneixien cap cançó màgica, però el van convidar a sopar i a dormir. Quan ja eren a l'habitació del Quim per dormir, el Sinyol li va explicar que la nit passada li havia costat molt dormir, perquè quan apagava el llum recordava la seva mare i es posava molt trist. El Quim li va dir que havia anat a parar al poble ideal per dormir. Feia molt i molt de temps. En una cova prop del poble vivia un monstre, gran com una casa i més dolent que gran. Li deien el monstre sense son, doncs no dormia mai. Com que no dormia mai, estava sempre de mala bava i es dedicava a atemorir la gent del poble, que llavors es deia vigília. Cada dia havien de donar-li de menjar un carro ple de viandes. Per les nits, passejava pel poble fent soroll perquè no volia que dormís ningú. I un cop l'any, l'aniversari del monstre, el sense son s'enduia un nen o una nena del poble a la seva cova i quan s'adormia se'l cruspia d'una queixalada tot dient «El dormilega ni se'l mastega». Un any li va tocar aquesta mala sort a un nen molt eixerit que es deia Blai. Quan el monstre el va portar a la cova, el va deixar en un racó i va seure al seu davant esperant que s'adormís. Li encantava veure com els nens intentaven no dormir fins que al final tancaven els ulls. El Blai, per no adormir-se, va començar a cantar ben fort cançons molt animades. El sense son li deia «Canta, canta, que ja t'adormiràs». El Blai es va passar moltes hores cantant mentre el monstre se'l mirava divertit. Cada cop cantava més fluix i més a poc. Quan ja quasi no li quedaven forces i cantava amb un ritme molt lent, va veure com al monstre se li començaven a caure les parpelles. Se'n va adonar que com més suau posava la veu, més es relaxava el monstre. El sense son es va anar estirant a terra i el Blai es va acostar a la seva orella, que era tan gran com ell, i va seguir cantant-li molt lent, molt suau, fins que un soroll impressionant va omplir la cova. Era un ronc del sense son. El monstre s'havia adormit i roncava cada cop més fort. Tant de soroll feia que la cova va començar a ressonar i a tremolar i van començar a caure del sostre unes pedres cada cop més grosses. El Blai va començar a córrer i va sortir de la cova en el moment just en què s'esfondrava, enterrant per sempre el sense son. Quan el Blai va tornar al poble i va explicar el que havia passat, tothom es va posar molt content i ho van celebrar amb una gran festa on van decidir que a partir d'aquell dia el poble es diria Bona Son. I com que van descobrir que les cançons lentes i suaus ajuden a dormir, es van dedicar a compondre'n. I les mares i els pares, per les nits, les cantaven als seus fills perquè s'adormissin. Com que les cantaven al peu del bressol, les van anomenar Cançons de Bressol. En aquell moment va entrar el pare del Quim a cantar-li la cançó de bressol de cada nit, que aquell dia va ser aquesta. La lluna a la finestra et canta una cançó tan dolça i tan tendra
que aquí la sense dorm. S'adormen les joguines, s'adorm fins al bressol. I si no dorm el papa és perquè tu no vols. Dorm, dorm, que la lluna et canta. Dorm, dorm, que la lluna ho vol. S'adorm tota la casa, el poble dorm sencer, la terra ja descansa, la mar s'hi posa bé. S'adormen les estrelles, el cel s'adorm també, i les teves parpelles ja cauen pel seu pes. Dorm, dorm, que la lluna et canta. Dorm, dorm, que la lluna